Al setembre hi haurà el lliurament de claus i a l'octubre es podrà començar a viure-hi. Aquesta és la previsió després de més d'un any de reformes dels nous pisos que ha rehabilitat la cooperativa Llars Familiars. El projecte s'anomena Rehabilitem l'Estel i ha consistit en la creació de 5 habitatges cooperatius sostenibles i justos al carrer de l'Estel de Reus. De la mateixa manera que ho fan amb els 17 pisos dels quals disposa la cooperativa, aquests nous habitatges estan pensats per totes aquelles persones que no tenen rendes gaire afavorides i, per tant, no tenen accés al mercat convencional de l'habitatge. Molt poquet a poquet anem fent aquesta feina tan estranya de buscar habitatges per gent que no té accés al mercat de l'habitatge perquè està a la lista negra o perquè està a l'economia informal. Nosaltres ens trobem amb que cada vegada que lliurem una casa, la nostra llista d'espera s'incrementa perquè hi ha molta gent que necessita habitatge. El nostre país té una falta d'habitatges assequibles, no per gent marginal, per gent normal i corrent, per gent jove, per gent que treballa amb sous normals, i això és una cosa que hauríem de mirar. Nosaltres des de la cooperativa fem el que podem. Les obres s'han fet també pensant en criteris de sostenibilitat ambiental. És per això que s'han fet aïllaments tèrmics i s'ha incorporat un sistema d'aerotèrmia i plaques fotovoltaiques per poder subministrar part de l'energia de l'edifici. Hem tingut molta atenció en que aquest sigui un habitatge sostenible. En primer lloc, tancaments, absolutament aïllaments de primeríssima qualitat, la façana perfectament aïllada. Segona cosa, hem incorporat l'aerotèrmia, que no és un sistema barat, però que és un sistema que té una eficiència energètica infinitament més gran que qualsevol altre sistema de calefacció o de refrigeració. I a més de tot això, hem tingut la sort que en col·laboració amb Som Energia hem pogut fer un sistema d'energia fotovoltaica, de plaques solars a la teulada, que subministraran una bona part de l'energia elèctrica que es fa aquí. Tot i que l'edifici compta amb 4 pisos, s'ha habilitat un 5è pis a la planta baixa, que anteriorment era un local, i s'ha adaptat per ser un habitatge accessible per a tothom, per si hi hagués famílies amb algun membre amb mobilitat reduïda. Amb tot, aquests pisos estan pensats per una persona sola o per una família amb pocs membres i es gestionaran des de la Borsa d'Habitatges de Lloguer de Reus.